primer lloc web on podem programar online és CodeSculptor. Aleshores, aquí podreu escriure codis, provar-los i guardar-los tant en línia, amb un enllaç, com descarregar l'arxiu PI. Aquí comencem, per exemple, fent un comentari multilínia amb les 3 guions, si volem que hi hagi diverses línies de comentari, i farem el famós, a tots els llenguatges de programació, Hola Mundo, Hello World, i l'imprimirem aquí. Aquest lloc és molt bo perquè a l'esquerra, amb el botó Save, podeu anar generant enllaços que us podeu enviar al correu per accedir al codi que heu programat i continuar en un altre moment. També podeu fer descàrrega del codi per poder-lo executar a l'ordinador més tard, que és un tema que en el seu moment farem. Un altre lloc molt interessant és python.org, que té una shell on podreu programar codi o provar-lo línia a línia. És una mica diferent.